La Cris... Atenció, acció. Localitzeu una persona que porti un nen i munteu una conga al seu darrere. Intenteu fer la volta a la plaça. Ara veurem què és el que passa. Aquí estan passant coses, perquè des de... Hi ha molta gent, L'hora punta, sí que hi ha molta gent. L'hora punta era a les 18:30. Ja tenim la conga. La conga, però no estan cantant. Ara, estan passant per davant nostre, la conga, com ens agrada. No puc parar de riure, La conga de Jalisco! Olga! Soc aquí! Ja ho sento, us veig en plena perfectament. flashmob, Ja veus? La conga... Pasó, no más sabes, alegría y otra cosa. Escolta, som una gentada, no els he comptat, però ben bé 50 persones fent una conga i el que hem de parlar és amb la que va al davant de tot. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Que tu passaves per aquí amb el nen i de cop una colla de bojos se t'agafen, Sí, venim a veure la Montse. Ah, veniu. Hola, què tal? No diu res, com es diu? Eduard. Déu-n'hi-do, fa goig aquesta flashmob, Sí, no està gens malament amb aquestes 50 de persones que estan aquí en el punt base, en el nostre punt de trobada